Víctor i la seva parella es neguen a abandonar la comuna de Lloret. Consideren que després de 9 anys tenen adquirits una sèrie de drets i, de fet, tenen presentat un contenciós administratiu contra l'Ajuntament en el que reclamen 80.000 euros per danys i perjudicis per totes les inversions que han fet. Y bueno, las inversiones solo en caravanas son de 50.000 euros. Hablemos con el ayuntamiento, que nos dijeron que no habrá ningún problema de quedarnos aquí fijos. Precisament per aquest motiu, l'Ajuntament de Lloret té oberts dos expedients disciplinaris urbanístics. Nosaltres hem constatat que aquest senyor dins la parcel·la que s'ha adjudicat hi té plaques solars, hi té depòsits d'aigua, hi té un tancament de brezo, hi té instal·lacions anexes a la caravana, o sigui que ha fet una ocupació, així com li ha donat la gana, de lo que és la zona de la comuna, i sense respectar per res els requeriments que li ha fet la policia local d'aquest municipi i el propi ajuntament. Víctor assegura que el seu advocat està treballant per trobar una solució, perquè diu han invertit tots els seus doblers aquí. Pues están mirando para legalizar la estancia, primero, a ver si se puede cambiar el estado de parte del terreno y si yo puedo comprarme parte del terreno que hemos estado usando 10 años. L'Ajuntament diu que no compta amb els mitjans per actuar d'ofici i treure'ls de la força i espera la sentència judicial. Una vegada que la qüestió judicial se resolgui, li haurem de forçar l'expulsió d'aquesta àrea perquè serà el nostre deure i la nostra obligació, per altra banda. Ja fa gairebé 2 anys que se n'anaren la resta de caravanistes de la comuna de Lloret i és que és il·legal acampar-hi perquè està catalogada com a àrea natural d'especial interès.